Canyesa? Doncs va ser una primera part ensopida, una segona part ensopida, menys un tall entremig, que per això catalogàvem de muntanya russa, que va ser una pujada i baixada molt ràpida. I no són fires a Olot, eh? No. No, que sàpiguem. Bueno, que les podríem fer, perquè tal com van, Sí. podríem fer alguna festa. Vèiem doncs, imatges de la primera part, amb alguna aproximació, la muntanyesa, un equip dur i rocós, que a poc ha anat escalant posicions, s'ha quedat a zona mitja. Aquí es demanaven mans, home, bastant clares, la mano de Dios, que es veia Maradona, a la porteria defensada per Xavi Ginard. No, Messi també en va fer una, de mano de Dios. Sí, era la porteria de la muntanyesa, Héctor Simón xutava el penal, agafava ell mateix el refús, això era al minut 56, val? Al minut 58, com no, un amic d'aquí de la casa fa aquesta, ja no és picadeta, és un toc suau, no sé, podríem dir una passada a la porteria, marcava el 2-0 al minut 58, que, bueno, deixava un partit bastant ben col·locat per l'Olot, però la jugada següent, probablement des de 40 metres, al minut 60, retallava distàncies la muntanyesa, feia el 2-1 i a partir d'aquí el partit va... Ja han estat molt millor que nosaltres a la primera part i últimament ens està costant una mica el que és la fluïdesa del joc, moltes imprecisions. Ells han estat amb una intensitat molt alta, fent una gran pressió, no ens han deixat circular la pilota, amb moltes pèrdues de pilota i potser la segona part ha canviat una mica, el decorat també, amb aquestes dues jugades puntuals. Però no, felicitar a la muntanyesa pel gran partit que han fet. Aquesta és la realitat i ja sabeu que sempre es té que dir el que ha passat.